Soc Glòria Maria Caravantes, soc personal investigador en formació en la Universitat de València. Actualment estic en l'Institut Interuniversitari de Desenvolupament Local. En aquest institut estic com a personal investigador en formació amb un contracte predoctoral FPU. Pertany al grup d'investigació G5 que es troba en aquest institut. Jo vaig estudiar treball social. Quan estava fent les pràctiques estava molt interessada en temes urbans i vaig enfocar també les meues pràctiques i el que seria també el tema del voluntariat en barris vulnerables. Aleshores vaig fer el meu treball de fi de grau de barris vulnerables, al mateix temps que estava treballant en serveis socials municipals. Vaig fer el màster de Cooperació Internacional de Desenvolupament, també de la mateixa universitat, i vaig continuar aprofundint en el coneixement dels barris vulnerables i en general de la vulnerabilitat urbana amb un enfocament internacional en el treball fi de màster. Tant el primer treball com el segon va despertar en mi molta curiositat i molt d'interès pels fenòmens urbans en general. I finalment, paral·lelament, mentre estava treballant tant en serveis socials municipals com després en la vicepresidència i Conselleria d'Igualtat i Polítiques Inclusives, vaig decidir matricular-me en el programa de doctorat de l'IDL. En aquest sentit, la meva tesi tracta d'analitzar des d'una perspectiva interdisciplinar el fenomen de la vulnerabilitat urbana i al mateix temps dissenyar el que seria una política pública d'intervenció per a la comunitat valenciana. Des del meu punt de vista, considero que no pot existir una recerca, una investigació, sense que puga ser aplicada o replicada en la societat, que puga revertir en un benefici per a tota la comunitat i per al que seria tota la ciutadania, com passa en aquests barris. Des del grup d'investigació en el que em trobe, des de G5, es desenvolupen diferents línies d'investigació. Està infància, està sistemes de protecció social, es troba la perspectiva de gènere, es troba salut mental, etc. I des d'ahir es desenvolupen diversos projectes. Actualment jo em trobo participant en el projecte Emhu Covid, que tracta d'analitzar l'impacte de la crisi de la Covid en l'ocupació de la població juvenil des d'un enfocament de gènere, i d'altra banda també participe en el projecte de laboratoris de serveis socials de la Comunitat Valenciana, on participen també la Universitat Jaume I, la Universitat d'Alacant i la Universitat de València. Del que es tracta de fer des dels laboratoris de serveis socials és dissenyar les polítiques en matèria de serveis socials des de l'àmbit local, des de la pluralitat de realitats que existeixen en el territori, des de l'àmbit rural, des de l'àmbit urbà, també des d'un enfocament d'envelliment actiu, d'empoderament de la comunitat i de les persones usuàries, i després, en tres escenaris diferents, en aquests tres laboratoris en cada província, després poder formular el que serien les polítiques a nivell autonòmic i el que seria la planificació. Em sento molt afortunada perquè he pogut triar el meu tema de recerca. És un tema que m'apassiona i la veritat que haver obtingut un contracte predoctoral per a poder continuar aprofundint en un fenomen que de fet m'apassiona i m'interessa molt, crec que és un avantatge molt gran que ofereix la investigació, malgrat que en algunes circumstàncies sí que és de veres que la nostra condició en les universitats i en la ciència en general és un poc precària. Hi ha una part fonamental quan nosaltres estem desenvolupant investigació, i crec que ha de ser una qüestió extesa a tota la comunitat universitària i a tota la comunitat científica, i és que les investigacions cal que retornen a la societat, no només a la ciutadania a nivell individual, sinó també a totes les persones que han participat en les diferents investigacions. Si hem contactat amb persones per a fer entrevistes, per a fer grups de discussió, crec que és per llei retornar o fer la devolució de tots aquests resultats per a que ells també coneixen per a què ha servit o per a què hem utilitzat i ens han regalat el seu temps per a després poder tindre una visió també diferent de la investigació. Sembla que la investigació és una qüestió aliena a la societat i no és de veres. Aprofundim en diversos temes
per a també aprofundir i millorar el que serien mètodes d'investigació, mètodes d'intervenció, millorar, per exemple, models de qualitat, models d'eficiència de les polítiques públiques, etc.